Gràcies, Manel. Bon dia a tothom. Començaré, com ha dit el Manel, una breu exposició de quina situació tenim ara sobre la mobilitat a l'àrea metropolitana, a la regió metropolitana, com hem arribat fins aquí i començaria a dir algun aspecte de futur, només deixo anar alguna idea que després també desenvoluparem en les següents parts. On som? Quina mobilitat tenim? Doncs bé, a l'àrea metropolitana de Barcelona diàriament es realitzen 11,5 milions de desplaçaments, és a dir, gairebé 4 desplaçaments per persona i dia. I com ens movem? Com i amb quin mitjà de transport es fa? Doncs pensem que aproximadament el 66% d'aquesta mobilitat es realitza per motius personals, anar a comprar, acompanyar persones, anar al metge, i la mobilitat que tenim gairebé tothom al cap d'anar a la feina o anar a estudiar només representa un 34% d'aquesta mobilitat diària, és a dir, tenim una mobilitat personal molt elevada. I com fem aquesta mobilitat? Doncs ja veieu, el caminar i la bicicleta han guanyat un pes molt important. De fet, la major part dels desplaçaments realitzen en aquests mitjans de transport, caminant i en bicicleta. Després tenim gairebé un equilibri entre l'ús del transport públic i el transport privat. Això és molt important de cara després al que explicarem més endavant. Quines diferències en aquest repartiment modal existeixen en funció del lloc de residència? Aquí en aquest mapa simplificat hem volgut mostrar les diferències que es donen entre l'àmbit de residents a Barcelona, els barcelonins, com ens movem. Ja veiem que aquí el caminar també té un pes important, més del 50% d'aquests desplaçaments. El transport públic és més important que el vehicle privat, un 28% front a un 19% del vehicle privat, i en canvi quan ens enllunyem de Barcelona, d'aquesta ciutat central, a la primera corona el pes del caminar continua sent important, però ja el vehicle privat agafa una mica més d'importància. I si ens anem als 18 nous municipis que van entrar a l'àrea metropolitana fa uns pocs anys, ja veiem que el pes del vehicle privat és molt més important, arriba gairebé al 43% de la mobilitat diària i el transport públic perd relatiu. Concretant, en funció dels municipis, aquests 36 municipis metropolitans, aquí hem volgut mostrar aquesta gràfica que ordena de menor a major l'ús del vehicle privat en la mobilitat diària i què veiem? Doncs que són els municipis del continu urbà de Barcelona, Santa Coloma, Hospitalet, Barcelona, Sant Adrià, els que tenen un pes més important a la seva mobilitat del caminar i del transport públic. El vehicle privat és utilitzat en menor mesura. En canvi, els municipis més dispersos, els municipis al marge dret del Llobregat, Corbera, Cervelló, Torrelles, són els que amb més intensitat fan servir diàriament el vehicle privat. I això, entre d'altres raons, té una explicació en forma d'estructura urbana, o sigui, la compacitat versus la dispersió del territori. Amb aquest mapa hem volgut mostrar els fluxos, apartat abans dels fluxos d'informació, aquesta idea de fluxos de mobilitat diària. Veiem com Barcelona encara concentra la major part d'aquests fluxos metropolitans, la importància de Barcelona tant internament com amb la resta de municipis metropolitans, però entre aquests diferents municipis metropolitans ja han començat, i de fet ja veurem, a funcionar per si mateixos com unes noves polaritats. I una altra informació que des de la perspectiva de la mobilitat és interessant veure quins són els perfils d'usuari majoritaris de cadascun dels mitjans de transport. En la línia també de veure quina és la gent que es mou, per què es mou així. Doncs aquesta diapositiva mostra qui fa més ús del caminar són la gent gran, particularment les dones. Per quin motiu? Aquesta mobilitat està vinculada a motius personals, ja no treballen o no estudien, i és un perfil que hem de tenir en compte perquè, com ja apuntaré més endavant, el tema poblacional és important de cara al futur. Quin és l'usuari típic de la bicicleta? Doncs és un home que es mou per motius ocupacionals, per anar a treballar, d'edat entre 30 i 64 anys, i si veiem, aquest perfil d'usuari és el mateix del cotxe conductor i és el mateix que el de la moto conductor. Són homes, es mouen per motius ocupacionals. En canvi, quin és el perfil dels modes de transport públic, d'autobús i dels modes ferroviaris? Són dones,
de 30 a 64 anys, també es mouen per motius ocupacionals, però bé, aquí no he volgut mostrar quin és el repartiment en funció del gènere, però ja sabem que les dones són més usuàries del transport públic. I per últim el cotxe acompanyant. El cotxe acompanyant, el perfil d'usuari són els nens, els menors. Són els que portem a l'escola, els que portem al metge, els que portem, doncs, són els més usuaris del cotxe com a acompanyant. Una altra informació important, hem parlat de mobilitat de persones, no ens hem d'oblidar, i com també ha dit el primer ponent d'aquest matí, mobilitat de les mercaderies. Volia posar simplement aquesta informació. A l'àrea metropolitana de Barcelona es mou el 68% de les mercaderies mogudes a tota Catalunya i d'aquestes el 43% són internes al nostre territori. I una dada important, i com es mouen? Doncs el pes del transport per carretera de mercaderies continua sent molt important. Gairebé el 80% d'aquestes mercaderies es mouen en camió o per carretera. Encara té molt camí a recórrer els altres modes de transport. Bé, doncs, com ha evolucionat aquesta mobilitat? Hem fet la fotografia de com estem ara. Des d'on venim? Aquí ara mostro 4 mapes que indiquen quins són els fluxos que teníem als anys 80, hem posat de figurar l'any 86. Veiem que hi ha una forta realitat en Barcelona, que encara no es veuen gaire relacions fora d'aquesta centralitat de Barcelona. Veiem com ha canviat des dels 80 fins ara. S'ha dispersat la població, s'ha augmentat la complexitat d'aquesta mobilitat, multiplicitat de fluxos, amb molta més quantitat de desplaçaments, i això que ha comportat un augment de la distància dels desplaçaments a mesura que ens allunyem de Barcelona ciutat i una disminució de l'autocontenció municipal, és a dir, la relació entre els viatges que fem cap en fora del nostre municipi versus els que fem dins el nostre municipi ha anat augmentant. Ens movem cada vegada més cap en fora del nostre municipi. Si traiem Barcelona ciutat per veure treure el pes d'aquesta centralitat de Barcelona, als anys 80 veiem que començàvem a aparèixer algunes realitats vinculades a les grans capitals comarcals, però aquesta realitat ara s'ha transformat, s'ha també multiplicat. Hi ha noves polaritats fora del que és Barcelona ciutat i el seu continu urbà. Altres conseqüències. Què ha passat amb aquesta gran dispersió, aquest augment dels fluxos, aquesta complexitat? Doncs que ha contribuït a que el vehicle privat tingués més força, és a dir, hi ha hagut una disminució de l'ús del transport públic en les relacions intermunicipals metropolitanes. Veiem les dues imatges dels anys 80 fins a l'última dels anys 2000, però ara estem de forma similar. Veiem com a l'àrea metropolitana i la regió metropolitana aquesta relació transport públic-vehicle privat ha disminuït notablement, fins i tot a la mateixa Barcelona ciutat. I de fet, en aquest gràfic volem mostrar això, la relació, el cotxe, la utilització del cotxe des dels 80 fins als anys 2011, l'última dada que hem posat, veieu quin tros del pastís es menja. De tenir un cert equilibri als anys 80, o un 55-45%, estem parlant ara que estem parlant del 70-30% de relació del vehicle privat i del transport públic. Amb la crisi, també ara farem un incís, veiem que els últims anys més o menys s'està mantenint, però mirem aquesta evolució. I respecte a les mercaderies, hi ha hagut un augment molt important, espectacular del trànsit de mercaderies i particularment, com dèiem, el trànsit per carretera. De fet, des dels anys 95 fins a l'inici de la crisi, al final de la crisi econòmica, s'han doblat el nombre de tones mogudes per carretera a Catalunya. Llavors, l'incís aquest petit sobre la crisi, com afecta la mobilitat? Doncs mirem-ho, hem fet la comparativa de l'any 2006 respecte al 2013, l'últim any que tenim. Com ha afectat? La mobilitat continua creixent, però on creix? Doncs veiem, la mobilitat personal és molt important, han passat de ser un 56% a ser gairebé un 66%. Per efecte de l'eliminació de llocs de treball, per tant la mobilitat ocupacional vinculada
a la feina, diguéssim, ha disminuït, ha passat no sé, gairebé un 44% a un 34%, ha perdut 10 punts percentuals. I això ha passat independentment del lloc recent, que hem volgut mostrar-ho per corones, Barcelona, els 17 municipis del continu urbà i la segona corona metropolitana, però en general ha succeït el mateix. I quan al repartiment modal, doncs el que parlaven, el 2006 estaven, anar a caminar i al peu i en bicicleta continuava sent important, gairebé un 47 o una mica més del 47%, però ara ja hem superat el 50%, estem més de la meitat dels desplaçaments diaris es fan a peu a caminar. I ha passat amb el transport públic i el vehicle privat, tots dos han disminuït quota, però en nombres absoluts el transport públic ha tingut un millor comportament, en canvi el vehicle privat sí que ha disminuït. I això es nota igualment també en funció del lloc de residència. Tant els residents a Barcelona com els 17 municipis contigus com els altres 18 municipis de l'àrea metropolitana, en tots els casos l'anar a peu ha guanyat quota i el vehicle privat ha retrocedit. I de fet mostrem algunes imatges. Això són dades de registres de trànsit de la xarxa viària. Veiem l'espectacular caiguda del trànsit a la xarxa viària i va ser gairebé el primer any de la crisi ja es va notar l'efecte a la xarxa viària i sobretot el tema de les autopistes de peatge. En el transport de mercaderies igualment, sobretot en la carretera, i de fet a carretera continua baixant el tema de mercaderies. En els altres modes de transport, en l'aeri, el marítim encara hi ha una certa episodis de recuperació, però en el transport de mercaderies per carretera la crisi continua afectant i molt. I de fet mirem l'evolució dels vehicles passants a les principals autopistes catalanes, ja es veu a partir del 2007 com hi ha hagut una davallada i continua aquesta davallada. I el que dèiem, el transport públic ha tingut un millor comportament davant la crisi. Sí que el 2009 hi havia una baixada, es va mantenir el 2010, el 2011 va haver el màxim històric de passatgers a la xarxa metropolitana i ara continua baixant, però aquestes baixades no són tan acusades com en el vehicle privat. Què ha passat amb altres variables territorials, socials en aquestes dècades? Una mica per comparar, la mobilitat ha anat així, però què ha passat amb altres variables? A mode de síntesi, doncs, la població metropolitana ha crescut, però ho ha fet amb menor ritme que la mobilitat. Les migracions metropolitanes han restat població a Barcelona i el seu continu urbà per donar-la a la resta d'àrea metropolitana i, de fet, a la regió metropolitana, que és la que ha guanyat més població. La motorització o el parc de vehicles, diguéssim, ha crescut de forma generalitzada, més d'un 30% des dels 80. Una altra dada important que creiem, i de fet també relacionada amb el planejament urbanístic, el sòl urbà s'ha multiplicat per 2,5 a la regió metropolitana des dels anys 80. I una altra també important, el parc d'habitatges s'ha multiplicat per 1,5, però sobretot on ha crescut el parc d'habitatges és fora de l'àrea. Si estem pensant a l'àrea, però hem de parlar més enllà de l'àrea perquè aquesta expulsió de població ha anat més enllà i aquests fluxos de mobilitat no es poden segregar àrea i regió, hem d'anar una mica més enllà. I després també un altre dels factors també que han incidit en aquest augment de fluxos és el tema de localització d'activitats. De la mateixa manera que el parc d'habitatges ha crescut cap enfora, la localització d'activitats i de llocs de treball també s'ha diversificat i estès per tot el territori. Mirem-ho. En aquest mapa indiquem el factor de creixement de la mobilitat versus la població. Els colors més foscos verds són on ha crescut més la mobilitat respecte a població. Hi ha municipis que han crescut fins i tot amb un factor de creixement 200 més que la població. Ja veiem que els municipis de Barcelona i el seu continu han perdut la població, que és el que dèiem l'expulsió cap enfora. Una altra, que és la informació respecte al creixement del sòl urbà. El sòl urbà, dèiem, 2,5 vegades a la regió, però a l'àrea metropolitana s'ha doblat des dels 80. Els colors més foscos són el sòl urbà més recent, fins a l'any 2009. Si estem parlant de creixements que a Barcelona, ja ho podem veure, que ha crescut un 30% aproximadament, però estem parlant de 120%, de 150% fora, més enllà de la regió metropolitana. Són creixements molt, molt importants. El parc d'habitatges, el que comentaven, el parc d'habitatges ha crescut a tot arreu, però on més ha crescut és aquesta fora àrea, aquesta regió metropolitana, doblant fins i tot el parc d'habitatges inicials dels anys 80.
Això dona molt la idea de com aquests fluxos està clar que han augmentat i la diversificació de la població com ha afectat. Una altra idea sobre la localització de les activitats. En aquest gràfic el que mostrem és dels municipis metropolitans com ha evolucionat aquests municipis en l'equilibri de llocs de treball localitzat al municipi respecte a la població ocupada que hi resideix. Doncs veiem l'any 86, 51 municipis tenien un dèficit de llocs de treball, però és que ara tenim, diguéssim, l'última dada disponible al principis de l'any 2000, 99, és a dir, el nombre de municipis amb dèficit de llocs de treball ha anat en augment. Això ha generat molts més fluxos cap enfora al nostre municipi per anar a llocs de treball, buscar els llocs de treball. I alhora, això en termes generals, ens movem d'aquesta manera, hem evolucionat d'aquesta manera, però com han evolucionat les xarxes de transport? Simplement per indicar algunes idees. La xarxa de metro i tramvia, en color gris és el que hi havia ja des dels anys 80 i els colors, diguéssim, en color el que ha crescut. S'han fet noves línies de metro, s'ha fet el tramvia, perllongaments. A la xarxa viària, com ha crescut? Doncs es van desenvolupar les rondes, la C32, la Pau Casals, els túnels de Vallvidrera, es van fer algun tram del quart cinturó, algun tram de la B24, la connexió Mataró-Granollers. Ara aniria una imatge de què s'ha fet en Rodalies. A Rodalies el que ha passat bàsicament, com a nova infraestructura, el que s'ha fet és reconvertir la línia Mollet-Papiol que existia en la línia R8 de Rodalies. Es va fer una actuació arrel dels Jocs Olímpics per la zona del Triangle, diguéssim, per la R1 de Rodalies, però més enllà no s'ha fet gran infraestructura. El que sí que es va fer als anys 90, principis dels anys 90, és reestructurar tot el servei i fer-lo com el servei de Rodalies que coneixem ara. És a dir, s'ha actuat més en serveis, no pas en infraestructura. I després una altra informació també, respecte a qui hem posat xarxa més ferroviària i respecte a la xarxa d'autobusos, els serveis d'autobusos han anat millorant molt durant aquests anys, s'han fet noves actuacions, s'han fet a la xarxa d'autobusos nocturns, a l'àrea metropolitana treballem molt en els autobusos de gestió indirecta. Pensem una mica, s'ha adaptat o no aquesta xarxa de transport? Deixo una mica en l'aire aquesta pregunta, això ja en parlarem potser una mica més endavant. Quan a la xarxa de bicicletes volem posar, aquí he posat la imatge, no sé si es veu molt bé o no, la xarxa de bicicletes actual a l'àrea metropolitana. La bicicleta en aquests darrers anys, aquestes darreres dècades, ha tingut un impuls molt important, potser també encapçalat per Barcelona Ciutat, en el desenvolupament del bici, de la bicicleta pública, des de l'àrea també s'està impulsant la xarxa de bicibox, els aparcaments segurs, i el que es vol ara també, en la idea també del Pla de Mobilitat Metropolità, és estendre aquesta xarxa metropolitana, fer-la una xarxa interurbana per una mica incentivar l'ús de la bicicleta en certs recorreguts urbans i interurbans que, diguéssim, podrien ser factibles. I aquí deixo aquest apunt, que després ja reprendrem, és cap a on anem. I l'única cosa ara que volia dir així primer és mirem un moment quina població tindrem d'aquí, que he posat l'escenari 2040, població més envellida. Hem de tenir en compte aquest perfil de mobilitat que hem dit, com ens movem a la gent gran. La gent gran es mou a peu, caminant. Això ho hem de tenir en compte de cara a un futur planejament, de cara a planificar la nostra ciutat, els nostres territoris metropolitans. Ho deixo aquí de moment en l'aire i continuo ara a la Cristina. Volia també mostrar alguna informació de les percepcions i les valoracions que tenim la població respecte a algunes mesures de mobilitat i sobre les xarxes de transport en general. La primera diapositiva és quina valoració fem dels diferents mitjans de transport i una de les primeres dades que ens sobta és les valoracions generals són molt positives, per sobre del 6 tots els mitjans de transport, però les tres primeres són els mitjans individuals i de fet la primera és el caminar, la bicicleta i després la moto. És a dir, el mitjà de transport millor valorat és el caminar. Això ho hem de tenir en compte, vinculat amb com ens movem, com ens mourem. El caminar té un pes molt important també en la percepció de la ciutadania.
La xarxa de transport públic, com està valorada globalment? Són unes avaluacions bastant bones, positives, per sobre del 7 en general, però sí que és cert és que, com ja hem dit, a mesura que ens allunyem de Barcelona, d'aquest centre urbà, la xarxa disminueix, hi ha menys oferta, la valoració també disminueix a mesura que ens allunyem de Barcelona. L'última dada és una dada que tothom pot endevinar, és el preu del transport públic. Ja veiem, no? Però en general tothom que pregunti sobre un preu d'alguna cosa et valoraria d'aquesta manera, o sigui, tampoc no ens dona cap informació rellevant. Aquestes diapositives que passaré ara també són interessants. Es pregunta a la població quins són els motius d'utilitzar un o un altre mitjà de transport públic. En el cas de per què no utilitza el transport públic la població metropolitana? Doncs, de forma genèrica, excepte els residents de Barcelona ciutat, com hem dit, és l'oferta, una oferta inadequada, que no s'adequa als desplaçaments, no existeix, però també apareix un altre motiu, que aquest és més difícil de gestionar, és directament, prefereixo el vehicle privat. Els temes de preferència. En canvi, directament a Barcelona ciutat, als residents de Barcelona ciutat ja no és oferta, o sigui, hi ha una xarxa de transport públic molt densa, és directament la preferència. Prefereixo el transport privat. Tenim al cap una mica aquestes diferències. En canvi, per què utilitza el transport públic? Doncs aquí també hi ha unes certes diferències destacables. Per exemple, a Barcelona és la comoditat, és més barat que el cotxe, té una percepció de cost, i el tercer motiu és difícil aparcar allà on vaig. Ja apareix temes de gestió. Si a la destinació m'ho posen difícil, agafo transport públic. Què passa fora de Barcelona? A la primera cona, als 17 municipis, el tema de rapidesa, en aquest cas, el transport públic és més ràpid que el cotxe, el bon funcionament de la xarxa i la comoditat, que són factors que han dit que la xarxa de transport públic és més densa, més compacta i més servei, hi ha més qualitat en aquest servei. I als altres 18 municipis nous de l'àrea metropolitana, aquesta segona corona, apareix un altre cop el factor d'aparcament en destinació. Agafo el transport públic perquè és difícil aparcar en destinació. I després apareix la rapidesa i el tema econòmic. Per contra, per què fan servir el vehicle privat? Els residents de Barcelona, la comoditat, la rapidesa, perquè no hi ha oferta. A la resta, els mateixos motius. La comoditat, rapidesa, manca d'oferta. És bastant uniforme la resposta a no utilització del vehicle privat. Per tant, on hauríem d'incidir de comoditat? És un aspecte ja individual, aquest és més difícil, però la rapidesa és el que hem parlat, fer del transport públic augmentar la seva velocitat comercial. Altra informació també voldria destacar. Quina valoració fan de l'espai públic, en aquest cas de l'espai per aparcar. Veiem les diferències entre els municipis, les pitjors valoracions en l'aparcament als municipis més compactes. Els municipis més dispersos, al marge dret del Llobregat, els més allunyats del continu urbà, fan valoracions més positives. En canvi, quan ens apropem a Barcelona, al seu continu urbà, al zona Barcelonès Nord, els Hospitalets, etc., valoracions més negatives. Municipis més compactes, pitjor valoració. Què passa amb l'estat de les voreres, l'espai dedicat al caminar, als vianants? La pitjor valoració de l'espai es dona als municipis, particularment del Barcelonès Nord, la zona nord de Barcelona, Santa Coloma, Badalona, una zona molt compacta, amb un creixement urbà una mica difícil d'entendre o no és un eixample, diguéssim, i també algunes valoracions en alguns municipis dispersos al marge dret del Llobregat. Finalment, respecte a l'espai destinat a les bicicletes, la circulació i l'estacionament. La bicicleta ja sabem que és un mode que ha crescut en aquests darrers anys, ha anat a empentes des de la ciutat de Barcelona, i aquestes valoracions tenen una valoració global, de fet comencem amb puntuacions de 2 sobre 10 en alguns municipis, i és bastant extensa aquesta valoració, excepte en alguns casos, aquest apareix per exemple a Begues, s'ha fet una política específica sobre bicicletes en alguns municipis, però de forma general l'espai destinat a bicicletes està menys valorat. I volia posar també una diapositiva de polítiques de mobilitat futuribles, què es podria fer sobre aquest ventall de mesures de mobilitat a futur que es podrien fer, com ho valora la població? Doncs destacar que a banda de mantenir descomptes en el transport públic, igual que en el preu tothom està d'acord que et donin descomptes per qualsevol motiu, el transport públic millor encara,
Doncs destacar que les mesures que fomenten la intermodalitat són millor valorades i en canvi aquelles que limiten l'aparcament o la circulació dels cotxes són les pitjors valorades. És a dir, augmentar el nombre de carrils reservats per a autobusos, que donaria una millor velocitat comercial i una rapidesa en el transport públic, està pitjor valorat, i reduir l'espai d'aparcament de cotxes al centre de la ciutat, per exemple, doncs és una de les polítiques també menys valorades. És a dir, quan reduïm o anem en contra d'aquesta mobilitat individual, doncs la gent ho valora menys favorablement.